fill de Déu. Lluat sia, jo li portaré una samarra. Aviseu els demés i desperteu els que encara dormen, que el camí és llarg. Anem-hi corrents, que arribarem tard. Jo he de portar mató per al nounat que alimenta molt. Que un altre agafi beguda i menjar per nosaltres, que el camí és llarg. Aquesta llet està acabada de munir. Encara està calenta i ni farà passar el fred. Jo porto llenya perquè el foc mai s'apagui. Jo portaré telles per il·luminar el camí. Jo li porto aquesta manta que està feta amb la llana de les nostres ovelles. Així estarà ben calentó el seu braçal. I jo li porto el millor formatge i pa per acompanyar-lo. I perquè encara sigui més bo, jo li porto mantega fresca. I mel i melmelada per endolcir el paladar. Abrigueu-vos bé, que el fred arriba als ossos i que la felicitat escalfa l'ànima, però no el cor. Bona nit, amics, amigues i tots els que ens heu vingut a veure. Com cada any, tots els que fem el pessebre estem molt contents de trobar-nos aquí amb tots vosaltres. Ens agradaria pensar que heu passat una bona estona i, per acabar la representació, us voldríem transmetre un desig de pau i felicitat. Aquest any, més que en els darrers, la crisi econòmica fa que moltes persones tinguin dificultats i ho passen malament. Desitgem per tots ells un futur més esperançador. Tots somiem en un món més just i solidari, una vida més tranquil·la i sostenible, i una manera de fer més respectuosa entre els pobles, les persones i l'entorn. Tot això és el que voldríem per aquest any que ve, i sobretot que no ens falti il·lusió per aconseguir-ho. Per això, aprofitem aquest moment per desitjar-vos bon Nadal i feliç any nou. Bé, ens agradaria comentar que al pessebre aquest any hem fet 8 passis i han vingut 2.000 persones, perquè nosaltres no tenim crisi i la crisi la té en Rajoy. Per despedir-nos a tots vosaltres, ens voldríem acomiadar cantant. Amb il·lusió, amb bon to, amb retallades i amb la cançó d'Un cop més. Sí, també tota aquesta... Bueno, 2.000 persones que han vingut, tota aquesta gent, ha sigut possible gràcies a en Toni, que bueno, ens ajuda dia a dia a actuar i tal, a assajar, i ens agradaria molt que pugés a cantar aquesta cançó amb nosaltres. Aquesta nit, molta gràcia aquest moment.
ens vestim de pastorets amb samarres i espardenyes, barretines i farcers. I és Sant Josep amb el seu pastor, l'Àngel i la Verge per l'Anunciació. I al costat del pou hi ha Jesús el nen, amb els reis dels pàgins que han vingut d'Orient.